A la comarca d'Anoia, que té 866 quilòmetres quadrats i 86.964 habitants, hi ha 3 espais ben diferenciats: l'altiplà septentrional, les Terres Baixes i la Conca d'Òdena. Al peu del Llobregós, Castellfollit de Riubregós. Al vetllen les restes d'una antiga fortalesa islàmica, el castell del comtat de Berga, que la va substituir al segle XI, i l'església del priorat benedictí, consagrada l'any 1082. L'origen de la denominació de Segarra és a la part septentrional de la comarca. Pujalt o Conill, més enlairats; Calaf, a la plana pròspera; i el castell de Boixadors, bressol d'una família noble. Tot i les arrels en el passat romà, els Prats de Rei, amb la fortificació de la Manresana, s'emmiralla més en l'època en què va ser capital de la sotsvegueria de Segarra. A Copons ja no hi queda cap record de l'esplendor de les estades reials. Els traginers del segle XVIII aboquen la ruta tradicional cap a l'interior de la península a la vora de Santa Maria del Camí, que va donar vida a Montmaneu i a la Panadella. Les terres sud-occidentals van ser conegudes amb el nom de la Selva per la frondositat que va anar deixant pas als conreus. El passat medieval presideix el paisatge. Al mig de la Conca, Igualada. Capital d'una comarca que s'ha vist afavorida pel riu i pels eixos viaris, s'ha anat estenent a partir del nucli que s'hi va formar quan es va cindir del castell d'Òdena. Hi va morir Ferran I el 1416. Té un patrimoni artístic ric: el retaule barroc de l'església de Santa Maria, edificis modernistes, el Museu de la Pell. S'ha emmirallat en la indústria tèxtil i en l'adoberia, com recollia el poeta Antoni Prat. L'aire té flaire com de vi amb resina, i assaonades amb l'escorça, ahir, dalt dels terrats penjats com roba fina, s'estenien les pells del sec boví.
l'Aeroclub d'Igualada Òdena i la torre poligonal del castell apleguen present i passat. El record d'aquest vigor medieval presideix el paisatge des dels cims de les muntanyes. L'església i el castell de la Tossa de Montbui, el castell de Tous, les restes altives del castell de Caral, on es va originar el llinatge dels Caral, i els nuclis de Miralles i el castell de Vilademàger a la Llacuna. La vall de la Riera de Carme és la via natural que ens condueix cap a la Torre de Claramunt, que domina les terres que es van esgarrapar els musulmans al segle X. Capellades enllaça les restes del paleolític de l'abric romaní amb el Molí Museu del Paper, testimoni del vigor econòmic que es basava en l'aigua que movia els molins. Com recorda Balcells, Museu viu del paper. Darrere la seva entrada, noble i arranjada, soroll d'aigua per a una antiga manera de fer. El sud de la comarca ha mantingut des de l'edat mitjana una personalitat pròpia, penedesenca, sota la presidència de Piera, que havia estat seu tradicional de la sotsvegueria i del deganat eclesiàstic. El Bruc controla el pas entre Barcelona i les Terres de Ponent. El timbaler recorda els combats del Bruc de 1808 descrits per Emili Pasqual. I tots a Can Massana, cinglada la canana i ben fart lo trabuc. Demostren a la França que l'orgull de mala usança s'enterra aquí, en el Bruc. Montserrat s'ho mira tot des de dalt, segons Guasc, com una muntanya de color cendra, feixuga d'austeritat.